Oh, vinga ja, que no n'hi han devolucions. Oh, no estem ací per a demanar-te una devolució. Només volem 2 minuts del teu temps. Tots els anys, cents de xiquets compren jocs defectuosos i no tenen devolucions. Este és Jimmy. Jimmy de veres necessitava els diners, però el dependent de la tenda no li ho volia donar. M'és igual que estés trist, Jimmy. Són les regles. La vida de Jimmy ara és horrible i viu a una caixa de sabates. Què dius, Jimmy? Sí, Jimmy, ja sé que ets trist i sol. Devolució. Quan més aviat millor. Defensa els drets que el pobre teniente com a consumidor. En una caixa ara viurà. Tot perquè li han enganyat. Fins i tot el tiquet ha mostrat.